prou. Basta, no en passarem ni una més. Pas fugaz pel Congrés dels Diputats. Míriam Nogueras, diputada cardedeuenca per Democràcia i Llibertat, carrega contra el que considera espectacle i fracàs de la política espanyola davant la falta d'acord per investir algun candidat a la presidència. Jo crec que anava a fer alta política allà i el que m'he trobat és que no hi hem arribat, que s'ha fet molt teatre, s'ha fet molt postureig, hi ha hagut molt eslògan i no hi ha hagut política. Al final estem allà per pencar i nosaltres fins l'últim dia, a l'última comissió, estàvem allà, entràvem els primers, sortíem els últims, perquè al final la feina que hem de fer és aquesta. I veus al teu voltant i dius, la gent no ho fa. La gent està allà més pendent de quina càmera hi ha quan surto, o quina frase diré. Sobretot la gent de Podem i la gent de Ciutadans portaven ja el discurs preparat, escrit i llegien les seves intervencions. Clar, llavors tu estàs allà i dius, hòstia, però si estàs aquí i el que enriqueix el teu discurs és el que els altres partits et diuen i la perspectiva en què cada partit veu un tema en concret. Entre els 8 diputats de Democràcia i Llibertat han presentat gairebé 400 iniciatives, moltes de les quals s'han aprovat. Propostes per reduir les taxes judicials i treure-les en pimes i entitats no de lucre, es va aprovar també. El tema de la llicència única esportiva també la vam aconseguir aprovar amb els vots en contra de Ciutadans i Partit Popular. Després de la seva experiència al Congrés, Míriam Nogueras reafirma que la política més autèntica és la municipalista. Que és de proximitat, que jo crec que aquí és on hem d'anar a petar al final, eh? I és de molta més qualitat, és molt més autèntica. En canvi, allà em dona la sensació que tot és com... Si només sé un parell de puntualització... Sí que és alta política, perquè tractes temes que són molt rellevants, però crec que és més dura la política municipal. I també et fa... aprens molt més. La idea és tornar-se a presentar les llistes per a les noves eleccions del 26 de juny. Diu que ara el context és molt més favorable. Catalunya ja està en període de transició entre la postautonomia i la preindependència.